Com cada 28 de desembre, el Dia dels Sants Innocents, l'Agència Reusenca Espacial intenta enviar un coet a l'espai exterior. Enguany ha sigut la primera vegada que hi ha hagut dos pilots, concretament els encarregats de l'expedició han estat els cosmonautes Marquès i Muñoz. Tot i els esforços, no han aconseguit enlairar el coet Espatec. De fet, des de l'Agència Reusenca Espacial han considerat que aquest contratemps l'ha provocat el vent. Tot i això, no hi ha faltat la música i el considerat com a líder espiritual del juanchisme, Ariel Santamaría, així com també els parlaments polítics. Aquesta vegada n'ha anat a càrrec de l'alcalde X i del mossèn Requesens. Des de l'àrea han posat èmfasi en el fet que aquest 2020 la Generalitat de Catalunya ha posat sobre la taula la creació de l'Agència Espacial Catalana, a la vegada en un any en què s'ha perdut a l'espai un satèl·lit del govern espanyol de 200 milions d'euros destinat a l'observació. Tot i el resultat fallit, l'Agència Reusenca Espacial assegura que l'any vinent ho tornarà a intentar.